Jo no vaig ser mai aficionada a la fotografia. Tot era per la necessitat de que el meu pare estés molt orgullós de mi. I el sentiment de dir, vull ser fotògraf, això va venir perquè m'hi vaig trobar. La primera fotoperiodista que va existir en aquest país va ser la Juanita Viernes. Automàticament em deien, però vostè sap on es vol posar? Jo sí, vull ser una fotògrafa de premsa. Nena, això és una feina d'homes, I aquí s'acabava el diàleg. Los demás que la miraban decían, oye, pero ¿tú qué haces aquí haciendo fotos? Si tú lo que tienes que estar es en tu casa. Juana se acostumbró a ser una entre todos. Hay una leyenda del periodismo que es Juana Viernes. La Joana tenia un entusiasme i una força molt gran. A mí me ha hecho fotos históricas. El trabajo de Joana parece el trabajo de una agencia fotográfica, no de un fotógrafo. Es combinación personaje-fotógrafa que no hay ningún fotógrafo en España como ella. Podría haber convertido en una gran fotógrafa de referencia y desapareció. Jo he tingut la meva feina, la meva vida, tancada en un calaix metàl·lic. Com pot ser que aquesta senyora, amb aquest talent, sigui gairebé una desconeguda? No hi vaig creure mai jo amb la meva feina. Vaig pensar que havia de tornar a la fotografia.